¿Y va otro man? Que conta un mosca, que conta un mosca, malamente. Mira. No me estoy entrando ya. Ahora volar un poc. Ahora volar un poc. Em dic, botar aquesta pedra. Y después de botar aquesta pedra ya se ha foradat y nosotros sabemos allá de vora. Y em fui corregint. Nos hem amagat un cuarto que había por allá de vora. Mira. Aquí tens lo que han deixat, els cascos i les ueres, tot en el banc, sempre en aquest banc, quan han pegat el tro. I mos hem anat allà i hem vist un quadre elèctric i mos hem anat cap a la seguitat per dins l'Iglo. Sí que... Bon susto. Bon, sí, bon susto. Primer hem pegat la riella, després hem estat conscient de lo que ha passat. Joan, que aquí dalt? Teniu extintors? Teniu extintors? Sí, sí, ja està, ja està. S'ha apagat tot el punt. Ja està, ja està. Dil Iglesias, ¿hi ha fet res? No, no se veu. Home, arriba. És que estem a dins el bar i sense mà ni menys ha fet un tro normal i corrent i llavors n'ha fet un de molt fort, un estruendo però impressionant i ja hem dit trossos de la capella que no de ses estudiants no han sabut és que m'ho hem endut un susto molt gros perquè hi havia dos biciclistes que s'han anat al banc i no han sabut si les havia agafat i tan aviat ha passat això que ja hem sentit olor de fum i després ha aparegut tenint tot cremat. Heu fet cap primera estimació de danys? No. No, perquè l'altre no està incapacitat per això, però ja no és primer pit que passa això aquí. El que passa que no havia fet tant de mal com ha fet avui, però sí que ja havia fet llans a pegar i crema amb molt instal·lacions i... Bé, però havien estat petites coses, però està com ara. No com avui, com amb molts mica empenar i això no havia passat mai aquí, des del canal de televisor. I el llan ja està fet i el mal també. Esperar que no n'hi hagi massa de mal. Esperar que ni que donaran corrent no estigui tot fos, que puguen salvar el màxim de coses. De totes maneres, escoltau, allà una finestra, que hi podeu pujar per la finestra. Thank you.
Tengo tres antenas y no tengo cobertura en mi casa.